Acción! És necessari que els nens tinguéssim una estona per jugar amb monitors, amb nens, amb fer activitats amb famílies, amb fer deures, que els deures ajuden molt a pujar la nota. Per mi el casal ha sigut tot. La base, el Big Bang, ha sigut com el descobriment, això que m'ha marcat un camí, conèixer educadors, voluntaris, nois i noies, ha sigut com Wilbel. Wilbel és Wilbel pel casal dels infants. Per mi el casal és un lloc on coneixes molta gent i t'ho passes molt bé. A mi m'agrada molt. Per mi casal significa família. És un vincle molt fort, però a mesura que passen els anys aquest vincle és molt més fort i sento que el casal m'ha proporcionat moltes oportunitats, tant com d'estudi com situacions personals. No m'ha agradat molt sempre estudiar, però gràcies al casal vam buscar camins per enfocar-lo d'una altra manera i veure què m'agradaria fer, què vull fer, on ho vull fer, i ha sigut una ajuda molt clau. Ara estem fent segon de batxillerat, jo el científic i ell el professionalitzador. De cara al futur m'agradaria dedicar-me a l'àmbit de la ciència. Vull treballar de la integració social, treballar dins del casal com a educador, i és el meu somni, i gràcies a tots els educadors que he conegut i tota aquesta gent que m'ha ensenyat, he agafat un trosset de cadascú i m'he format jo mateix com jo vull ser. Al fons està el teu nen, sempre, i això no es perd.